cotxeta vermella. Hi havia una vegada una nena senyor Ramon em deixarà copiar els comerciants. Seré un gran escriptor. Joan, carambes, mira el que he fet per culpa teva. Tot tacat. Ara hauré de tornar a començar. Què diu? Que ja és l'hora d'esmorzar? Quants cops t'he dit que els aparells electrònics estan totalment prohibits a la llibreria? Dóna'm els cascos. Si no estan enxufats enlloc. Ja deia jo que no s'escoltava gaire. Mira, la caputxeta vermella, tota plena de tinta. Doncs canviï el títol, posi la caputxeta negra. Això no és cosa de broma, és importantíssim. Però, senyor Ramon, si fes servir un ordinador com tothom, en lloc d'escriure amb aquesta ploma d'ocellot, aquestes coses no li passarien. Quants cops t'ho haig de dir? S'ha de copiar els contes amb ploma i tinta. Així ha estat sempre. Així ho feia el meu pare. El pare del meu pare. El pare del pare del meu pare. El pare del pare del pare. Para! Vull dir, pari, que encara arribarà Adam i Eva. Doncs això, tota la meva família, els avantpassats, els avantpassats, els avantpassats, els avantpassats... Ja ho he entès, senyor Ramon. Doncs això, la tradició de copiar els contes amb ploma i tinta es remunta als orígens dels temps i s'ha de continuar mantenint generació rere generació. No! Tenim una missió important, molt important. Importantíssim! Hem de copiar tots els contes del món perquè tots els nens els puguin llegir durant segles i segles i encara més enllà. Doncs jo porto segles i segles pujant i abaixant caixes. D'això, quan em deixarà copiar contes a mi? Ui, no. Primer has de millorar molt la teva cal·ligrafia. Que diu que haig de millorar la meva coreografia? No. La teva cal·ligrafia, la teva lletra, que no l'entens ni tu. I per què l'haig d'entendre jo, la meva lletra? Després d'estar hores i hores copiant el conte, no em quedaran pas ganes de tornar-lo a llegir? Però ho dic per tu, Gamarús. Tots els nens han de poder llegir el que està escrit. És importantíssim! Doncs, precisament, aquest matí he estat practicant. Miri. A veure... Ai, Joan, però què dimoni posa aquí? Està ben clar, posa... El senyor... Ara. Ramon... És un... burro! Sí, ara ho veig clar. El senyor Ramon és un burro. Exacte! Molt bé, Joan, molt bé. Molt bé. Has millorat moltíssim la teva cal·ligrafia. Felicitats. El senyor... Un moment. El senyor Ramon sóc jo? Exacte. Faràs Gamarús!
Espera. Ara sí. Ara sí l'enxamparé. Es troba bé, senyor Ramon? Sí, perfectament, va. Vinga, va, no podem perdre més el temps, que tenim molta feina. Apila les caixes aquí, mentre jo torno a copiar la caputxeta negra. No, vermella, la caputxeta vermella. Ah, i no m'entretinguis més amb les teves coreografies i ballaruques. Vinga, va, les caixes. La caputxeta negra. És que... Veu? Quan aixeco el braç així a l'estil enxaneta... Em fa mal, és que no puc, deu ser cosa de l'articulació esternoclavicular. A veure... Però si no has d'aixecar el braç per res. Només has d'agafar aquestes caixes i apilar-les aquí. I si pot ser avui. La caputxeta negra. No puc, aquesta caixa pesa massa. Això és perquè aquesta és la caixa que conté els contes de gegants. I esclar, és molt difícil transportar una pila de gegants. Joan, carambes, vols callar? Acabo d'escriure. La mare li va dir a la caputxeta, porta aquesta cistelleta a la teva... Ja li he dit, em fa mal quan aixeco el braç així a l'estil enxaneta. Vinga, va. T'ajudo, però no t'acostumis, eh? Pesa massa. Pesa una mica, sí. Escolti, senyor Ramon, tinc una idea. I si ens ajuda algú d'aquí a... Ah, sí, que ens ajudi algú. Sí. És una gran idea. Moment. Hola, com et dius? Dani. I t'agrada aquesta escola o què? Sí. Com és que tens tanta força, Dani? No sé. Treballeu bé l'educació física, no? Aquí és aquesta... Sí? De quin equip ets, Dani? De l'Atleti, senyor Ramon. Carai. Un ben intel·ligent. Després de l'Atleti, de quin? Del Barça. De Barça. De València. Oh, València! Ramon, un aplaudiment per al Dani. Un aplaudiment. Gràcies. Carai. Quina força que tira, eh? I això què? No dius que els aparells electrònics estan prohibits? Dona, requisar-ho, també. Saps? Estic pensant en contractar aquest nen que té tanta força, el Dani. Dani. Sí, Molt bé. que també és del València, com tu. I tu, com que no tens força ni saps escriure, tu sobraries. Vinga, senyor Ramon, anem a les caixes. Ah, sí, les caixes. És important, les caixes. És que vaig d'esquena, encara em faré mal. Jo sí que et faré mal. Au, tira. Senyor Ramon, com la vol? Aquí o allà?
calla i ajuda'm. Ai, no, aquest braç no! Aquest braç no, animal! Oh, el braç d'escriure! Això és una tragèdia, si no escric jo, qui ho farà? Doncs... jo! Tu? És una tragèdia! Vinga, senyor Ramon, tranquil. Seria... Ui! Ah, sí. I tingui. El seu pèl de mentida. Ah, és un perruquí. Jo de jove tenia una melena fins a cintura. Però si hi ha milions de persones amb el cap com un ou, no li fa falta per res aquest fregall, home. Tu què sabràs? La meva melena. Em deien el lleó de la pau. Bueno, ara estem pel que estem. Tranquil, no es posi nerviós. Respiri. Li fa mal aquí? Ah, burro! Oh. No li he dit que respiri? Ah, deixa, és només un cop. On és la farmaciola? I darrere la prestatgeria. I el seu pèl de mentida. No es preocupi per res, senyor Ramon. Li curaré. No sé si li he dit mai que sóc monitor d'esplai. Em van donar la medalla a la picardia, a la covardia, a la simpatia... I a la ximpleria. No, aquesta no la tinc. Però sí la medalla de curar cops, contusions, ferides, esgarrinxades i constipats. Ja, i ara em cantaràs una cançoneta de l'esplai. Home, si vol... No! Sí, sí. Mira, ajudeu-me tots, poseu-vos de peu, vinga. Anem a fer una que és un hit, senyor Ramon. Vinga, esteu preparats? Sí! No cal repetir amb mi, Cada un en el seu lloc, sisplau. Mans fora! Dits amunt! Xuxuà, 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 la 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 la. Mans fora! Dits amunt! Mans juntes! Mans al pit! Cul fora! Xuxuà, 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 mans fora! Mans fora! Dits amunt! Dits amunt! Mans juntes! Mans al pit! Mans al pit! Cul fora! Cul fora! Cap amunt! Cap amunt! Molt bé, peus de pingüí! Xuxuà, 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 la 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 la. Vinga, l'última, mans fora! Dits amunt! Mans juntes! Mans al pit! Cul fora! Cap amunt! Peu de pingüí! Llengua fora! Molt bé, molt bé! Va, ja està bé de xuxuars, xuxuars, ja està bé. Va, des a la farmaciola que no n'hi ha per tant. Que no hi ha per tant? Això no ho sap. Quan jo era petit, a la meva escola, a València, el meu professor va caure de la cadira i es va fer mal a la cama. Es pensava que no era res i sap, ara encara va coix. Gairebé li van haver d'amputar el braç. A veure, a mi hagués sou raro de València, Si es va fer mal a la cama, per què li havien d'amputar el braç? Jo què sé, coses del caloret, dels tendons, les terminacions nervioses, tot està interconnectat, senyor Ramon. El cos humà està interconnectat. És un misteri, senyor Ramon. El teu cervell sí que és un misteri. No es preocupi, es troba en bones mans.
veure... A veure què? Se li està posant d'un color blau groc. M'estic marejant. Vaja monitor d'esplai, ja veig que m'haurà de curar jo amb això. No, tranquil, de seguida em refaré. Unes quantes respiracions profundes i se'n passen les basques. Peus separats, esquena recta, estirem braços amunt. Vinga, ajudeu-me tots, va. Inspirem, expirem. Agafem aire pel nas, aguantem, el traiem per la boca. Inspirem, expirem. Agafem aire pel nas, aguantem, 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 aguantem. Ah, Joan, que bufego! Ja va. Quin home més impacient. A veure... No hi ha ferida, és només un cop. Li posaré aquesta vena... Aguanti així. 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 I també posarem antiinflamatori màgic. No vols dir que fa falta? Ai, com pica això! Allò que pica cura. No, però si em refereixo als ulls, que m'has ensulfatat tota la cara. Danys col·laterals. Oh, quin mal! Ostres! Ai, aquesta situació em recorda aquell conte... Sí, home, com es deia aquell conte? Aquell de... Sí... La caputxeta vermella. La caputxeta vermella. La caputxeta negra. Es troba bé, senyor Ramon? Hola? No es mou! Gairebé no respira! Està embruixat! Uso veterinario. Caduca el 1993. Estem al 1993, oi? No? A quin any estem? 2015, ja! Se m'ha passat el temps volant i no he fet res de bon la vida, no he après ni a escriure! I ara què faig jo? Ah! Ja ho tinc, això mai falla. A la 1, a les 2 i a les 3. Ai, però què fas, boig? L'he salvat, estava embruixat. Però què embruixat? Estava pensant. Estava fent què? Pensant, carambes. Va, és igual, tu no ho pots entendre. Vinga, va, apila les caixes, que no podem perdre més el temps. Tenim molta feina i és importantíssima. Apili les caixes, ara? No, ja és l'hora d'esmorzar. Però si només són les 10, home. Portaré alguna cosa per menjar. Que no tinc gana. No, m'ha dit que no podem perdre el temps. No que no tingui gana, potser té gana però no podem perdre el temps. Jo mateix tinc gana però no em fa res perdre el temps. Segons com es miri la cosa canvia. Sempre s'enreda les coses més fàcils, oi tu? On és la meva bata? El seu lloc. Oh, està a terra. Senyor Ramon. Senyor Ramon! Què? Sembla que aquí fora hi ha algú. Doncs obre. Bon dia i bona hora. Qui és l'encarregat? Jo mateix. Tu qui ets? Jo? Jo soc la nova cantera i vinc a la carretera per portar aquest paquet que conté un gran secret. Soc diplomada en salteig i cansa amb un títol de rebaixes.
Podem anar aquí i la gràcia, perquè m'estimen, perquè no vaig hablar aquella feina. Què? Ah, sí, que m'haurà de signar aquí, aquí, l'altre full del darrere i també allà. Sí. Enchanté, mademoiselle, un plaisir. No, un plaisir, no, un paquet, que no ho veus. Carai, quants papers. Això deu contenir alguna cosa molt important. Importantíssima! Què? Arxiva aquests papers i sobretot que no els desordenin i que no s'arruguin, eh? Senyor Ramon! Encantat. Soc el senyor Ramon, encarregat arxiver, supervisor general, alcalde, ministre i mariscal de comptes i rondalles populars. Per servir-lo, senyoreta. Encantat, jo sóc el Joan, coronel de caixes i paquets. Ramon, què tal? Sí, jo sóc la Marta. Joan, aspirant a copiador de comptes i president d'Embolcall Sinusos. Ramon! Joan. Sí, la Marta. Joan. Mira, Marta. Ramon! Ramon, mira! Per enèsima vegada, vols agafar les caixes que falten i apilar-les allà? Desitja res més, amo, estic explotat. La caputxeta negra. Vermella, vermella. Quina tos! Vols un xarop? No, només volia cridar la seva atenció. Tinc prohibit marxar fins que el paquet no s'hagi rebut i obert correctament davant la meva presència. Article 28 del Codi dels Carters. Pensi que aquest no és un paquet qualsevol, veu? Du l'etiqueta de l'Arc de Sant Martí. Això vol dir que el seu contingut és altament màgic i també altament perillós. Obri, senyor Ramon. No. Et cedeixo l'honor d'obrir-lo tu, jo. Jo? No, vostè és el tinent coronel major dels paquets altament màgics i perillosos. Ja, però tu n'has d'aprendre. Ja n'aprendré un altre dia, no corre pressa. No, obre'l tu. No, vostè. No, vostè. Que no. Sí. Que no. Sí. No. No. Sí. He dit que sí. M'he equivocat. A les dues. No passa res. A les tres. Però si només és un osso. No, és un set màgic. Màgic. Sí. Aquest osset va ser confeccionat per un famós bruixot de la Índia fa més de 1000 anys. Està cosit amb pèls de la barba del sentat fantàstic del país del somni. Qui m'ha enviat aquesta andròmina a mi? Algú que creu que vostè la necessita. Diu la llegenda que aquest osset es presenta i no està a punt de succeir una desgràcia. Però compte, és capaç de concedir 3 desitjos. Sí. Una vegada, un rei va demanar 3 desitjos sense pensar-s'hi gaire. Ara, una exosa i un gelat de maduixa. Dies més tard, va estar a la guerra al seu reialme. A les armes! I, per culpa de l'exorbitant estúpidament assassinat de desitjos, no va poder fer res per salvar els seus súbdits. Vaja anaves. Mira, nen, això només és un osso. És un cros de drac. Com ha de concedir desitjos? Segons la cultura mil·lenària dels contes de tots els temps, només els genis que viuen dins les llàmpies màgiques o bé les fades poden concedir desitjos. Això que dius
No té ni cap ni peus, ignorant. Ara mateix vaig a queixar-me al director, coronel i magistrat de cartes, paquets i embolcalls de la vila. Senyoreta cartera. Senyoreta cartera. Em pots dir Marta? Senyoreta cartera, Marta cartera. És veritat que l'Ocet concedeix desitjos? Porta l'etiqueta de l'arbre de Sant Martí. El servei d'entrega de paquets màgics i perillosos mai s'equivoca. Diu la llegenda. Ja, els pèls dels nans de la barba de l'indi. Ja ho entès, senyoreta cartera Marta. Marta. No t'ho creus, no? Bé, doncs, prova. Demana-li el que vulguis. Senyor Però Ocet... vés amb compte amb el que demanes. Recorda la història del rei. Jo no sóc tan estúpid, no penso demanar frankfurts i grassoses. Pensa que un cop se't concedeix el teu primer desig, tu, i només tu, podràs demanar els 2 desitjos següents. I després, l'ocell perdrà els seus poders. Ho has entès bé? Sí, deixa'm estar. Bé, senyor Ocet, senyor Ocet, desitjo... Ai, no, ja ho dic! Si trigar més un minut a demanar-lo, perdràs el desig. Ai, això no m'ho havies dit? Ui, et volia entregar el llibre d'instruccions, però no m'has donat temps. No ho sé, desitjo, ja ho tinc. Desitjo que el senyor Ramon tingui una cabellera abundant. I a més, de color verd. Verd? No! Jo em referia al color del cabell d'aquell nen o al color de la seva samarreta. Jo que sé, m'he posat nerviós. És un desig estúpid. Doncs és culpa d'aquell nen. No diguis burrades. No, doncs és culpa teva. Ja està aquí aquesta noia? Què passa? Res, sap, senyor Ramon? L'ocell funciona perfectament. Ja, segur. Senyor Ramon, truquen a la porta. Doncs obre. Però vol que el vegin així? Així com, si vaig net i polit, que m'he tacat. No em refereixo a això, és el seu cap. El meu cap? Que insinues que m'he tornat boig? Va, vinga, va, vés a obrir d'una vegada. Val. Em dic Helena Tocanassos, rica empresària i directora general de la multinacional. Pensa? Poc. Societat molt limitada. Soc la propietària de tots els edificis que hi ha al voltant d'aquesta ridícula i absurda llibreria. Tingui, la meva casa està feta amb perfil d'ullals d'elefant i la lletra és de tinta de calamar amb perill d'extinció. Bé, m'agradaria parlar amb l'encarregat d'aquesta botigueta, de passo que t'emboli. És ell. Aquest senyor dels pèls color pistatxo? Senyora maleducada, porto un perruqui negre de primera qualitat, made in la pau. Però què diu, home, què diu de negre, si sembla vostè un lloro? Has fet un accident sense mala intenció, oi, Joan? Uf, quanta feina endarrerida, senyor Ramon. Pujo les caixes al pis de dalt, les pujo. Ara, passaré corrent del vas de cop. Mira com corre. Però
clar què? Però és que tothom corre aquí. No m'estranya, Miris quina fila fa. Jo la seva edat. Però què és això? I no li fa vergonya anar així pel món? Sembla un follet estúpid i passat de moda. Vostè és l'amo, estem arreglats. Jo no sé què ha passat, però miri, sàpiga, senyora Toca Peres... Toca nassos! Miri, toqui el que vulgui, però tingui'm un respecte, eh? Jo soc el Ramon, l'encarregat, arxiver, supervisor general, alcalde, ministre i mariscal de contes i rondalles populars, amb el cabell blau, verd o sense cabell. Miri, senyor de Xonses, jo he vingut aquí a fer-li una oferta que no podrà refusar. Ja ho veurem, això, senyora Toca Gaites. Toca nassos! Com ja li he dit abans, sóc la propietària de tot aquest barri. Desenes d'edificis d'oficines dedicades exclusivament a destruir la cultura, que no serveix per res. Hem destruït ja milions de llibres i també milions de plomes. De fet, per anar més ràpid, ens carreguem directament els ocells per assegurar-nos que no augmenti la producció de plomes i talem els arbres perquè ningú en pugui fer més paper. Dels arbres tallats en fem taules d'oficina, portes d'oficina i parquet d'oficina. Comprendrà que aquesta llibreria estúpida és com una mena de gran cul enmig del meu vast imperi, oi? Però és que aquí ens encarreguem de conservar la tradició mil·lenària dels contes de tots els temps, perquè els nens i nenes no perdin la imaginació, és importantíssim. La imaginació? Però per què volen la imaginació, home, si no serveix per res? Un comença imaginant, continua somiant i acaba volent millorar el món. I total que en treu? Res, molt de caps. El millor és no pensar en res. Ai, ha d'adaptar-se al segle XXI, senyor llibreter. Això de pensar ja no es porta. Deixi-ho en mans de nosaltres. La multinacional pensa foc. Però això que diu és una barbaritat, tothom ha de poder pensar per si mateix. Bajanades. La nostra empresa ja té un comitè de pensadors que s'encarrega de fer aquesta feina tan pesada. Creu que el nostre comitè s'equivoca? Han passat un psicotècnic i tot. Ells són més intel·ligents que vostès. Creuen el dret a prendre'ls la seva feina? Els meus avantpassats s'aixecarien de les seves tombes si sabessin. Que només ens faltaria això, un centenar de zombis, pallassos amb el cabell verd, volent imposar la seva voluntat. Home, que no veu que és ridícul. El comitè de pensadors de la nostra empresa està format per dones amb vestit d'aquest allò mescal que barba blanca. Creu que pot competir la intel·ligència d'unes senyores amb vestits d'aquest i uns senyors calbs amb barba blanca, però no em faci riure, senyor Pistatxo. A més, a canvi de la seva llibreria, nosaltres estem disposats a oferir-li... Com li deia, a canvi de la seva llibreria, nosaltres estem disposats a oferir-li... un despatx privat amb taula de fusta, porta de fusta i parquet extra de fusta! Es pensa que em pot comprar? Ni per tot l'or del món, senyora Tocaorelles. Tocanassos! I no tingui por d'atacar-se mai més amb la maleïda tinta. Les nostres oficines disposen de la tecnologia més capdavantera. iPads, iPads, iPods, tablets, xiclets, MP3, MP4, MP5, MP8... Carambes! Però no es pensi que em tentarà, Sóc un home íntegre, jo. Algú ha de continuar amb la tradició mil·lenària dels contes. Tindrà un cotxe amb xofer, un avió privat, viatges pagats a la lluna! Ai, que em mereixo. No sé, I un bolígraf! Supercarambes! De 10 colors! I es pot esborrar! No sé, jo... Ai, que em mereixo. Ai, em falta l'aire. Com era allò del Joan? Inspirem, transpirem. No, transpirem no. Inspirem, saludem. No. Ah, sí. Inspirem, aguantem. Que bufeu. Què més era? Com en diu, accepta? Jo... Un bolígraf! No. De 10 colors! I es pot esborrar! Accepto! On ets assignat? Miri. Aquí. Sí? Aquí. Molt bé. I aquí. Oi.
serà el número 00345. I el maletí. Sí, el maletí de la pressa. Senyora, toca coses. És buit. És clar, ens dediquem a això. A buidar el món de porqueria. I aquí n'està ple de porqueria. Ja pot començar a treballar. Veu aquests llibres tan gruixuts d'aquí mateix? Els pot cremar. Demà vindrem a enderrocar la llibreria i incinerar-ne les restes. I sisplau, tallis aquesta mena d'escarola que porta al cap i talleixis d'un color més seriós. Ai, Déu meu. Tingui. La tarja de la meva perruqueria li faran descompte. Bé. Adéu, senyor. Ramon! Ramon! No, li canviaré. A partir d'ara es dirà... Schmidt, Schmidt? Hasselhoff, Hasselhoff? Tachenko. Tachenko. Oh, sona més guai! No sé si me'n recordaré d'això. No importa, per nosaltres sempre serà el número 00345. 00, tampoc me'n recordaré. Bé, número 00345. Un plaer fer negocis amb vostè. Bé, adéu, senyora, toca timbals. Toca nassos! Toca nassos! Sí, això. Carambes, viatges pagats a la lluna, i pots, una taula de parquet, una porta de cadira, i un bolígraf, i de 10 colors, i que es pot esborrar. I tot això només a canvi de la llibreria! De la llibreria del pare del meu pare! Ai, que ara no sé si he fet bé canviant aquest vestit i aquest maletí per la llibreria. I quin número m'ha dit que tenia aquella senyora? 00... 345, 00345, sí. Com es deia? Com es deia aquella senyora? Com es deia? Tocanassos. Com m'ha dit que em deia allò? Smith? Això no pot acabar bé. Smith? Mira, Marta Cartera, Marta. El senyor Ramon s'ha tornat boig, parla sol. Hasselhoff! I en un idioma desconegut. És tot culpa meva. No ha pogut resistir veure's amb els cabells verds. Ja ho dic! Smith, Hasselhoff, Tuchana! Mira, està fatal. Com ho puc arreglar? Un és no soc màgic. Li demanaré que el senyor Ramon no estigui boig, o que no ho estigui tant. Bé, que estigui com abans. Joan Marta, l'he ben espifiat. No, senyor Ramon, tranquil, tot ha estat culpa meva. Jo només volia que... I ara vostè està boig, com una campana, com una cabra boja. No, pitjor encara, t'has quedat sense feina, Joan. Jo? Però què diu, per què? Home, senyor Ramon, no sigui tan estricte. Total, per 4 cabells verds. Quins cabells verds? De què parleu? Ens cremaran la llibreria! Qui? Com? Què? Quan? Per què? La senyora Tocaculs! Qui? Quan? Digui'ns una vegada, senyor Ramon! Us ho explicaré. Jo volia un bolígraf de colors, no? I llavors he perdut el cap. Hi havia infants i pols i pets, paquets de fusta i xiclets. M'ha promès anar a la lluna i guanyar una fortuna, un bolígraf de colors, un despatx i ordinadors, un maletí, un bon vestit, tot plegat, un bon partit. I ha anat tot tan ràpid. Ni un, 2 wikis, m'he deixat portar per l'avarícia. Hi havia infants i pols i pets, camises bones i barrets, un grapat de calçotets, només signant uns paperets, un palau ple de criats, només per uns llibres gravats, la fi d'una vida dura per acabar amb la cultura. Però què diu, senyor Ramon? No m'ha entès res. Res. Està bé, ho tornaré a explicar. Jo volia un bolígraf de color. Llavors he perdut el cap i
Hi havia iPads i pots i tets, parquets de fusta i xiclets. Prou! Deixi de cantar i expliqui'ns què ha fet, senyor Ramon. He venut la llibreria del senyor Tocatrastos. Però què dius? La llibreria del pare del meu pare. Esperi! Esperi! La cosa no és legal si no es signa abans tots els papers. Els pares de l'hora regular Sant Arbel, Sant Marrón, Sant Canyella... Tot ho he signat, tot. Ens cremaran la llibreria. Sóc un corrupte. Però què faré ara? I jo què? Hauré de viure sota un pont perquè no sé escriure ni una coma. Ningú no em donarà feina, acabaré sol, malalt, vestit amb parracs, bevent aigua dels tolls i menjant de les escombraries. Barbaria. Com una rata. Una gata. Ja noto com em creixen la cua i els I bigotis. els dodotis. I hauré d'anar amb aquesta disfressa pel món passejant un maletí buit. Tranquils! Tenim una cosa que ells no saben. Què tenim? No ho sé, a mi la senyoreta toca guitarres, m'ha dit que no pensi, forma part del contracte, Jo, com això de pensar, no ho he fet mai. Ben fet, es veu que és perillosíssim, et quedes calça, surt barba blanca i vestit jaqueta. Ostres! Les caixes. Bé, és igual. Ara ja. Prou! Fem una mica de cas, no? Total, a mi ni em va ni em ve. No, esperi, si mira la cartera, Marta, cartera, partera. El necessitem. Digues. Tenim una cosa que ells no saben. Sí, això ja ho has dit, senyoreta Marta Cartera Marta, però nosaltres tampoc ho sabem. Ai, lo sé, És clar, encara ens queden 2 desitjos. No, això com que no eren 3. Calli. Què podem demanar? I ara resulta que un osset de peluix ens salvarà, oi? Estem perduts, home. Joan, vés amb compte amb el que demanes. Res que més verd. És clar que no sóc tan ruc jo, Senyor Osset, desitjo... Ja ho tinc! Desitjo seguir treballant amb el senyor Ramon. Què, ho he fet bé, oi? Vostè serà el número 00346. Com es diu? Joan. Joan? No. Li canviarem. A partir d'ara es dirà... Ivanov? Platanov? Raskolnikov? Tachenko? Tachenko, era això. Perdoni, senyora, toques. A les 7 en punt us vull a tots 2 a l'oficina. Molt bé, Joan, molt bé. Ai, no s'ha entès tu i jo. Tranquil, encara us queda un desig, Mira, ja n'estic fart d'ossets de peluix, d'ajudants ximplets, de carteres sonades. Em vaig a tallar els cabells i tenyir-me'ls. M'han dit que em faran descompte aquí, la que es fa la peluqueria. Joan, quan torni ja pots començar a haver cremat els llibres més gruixuts, Potser és veritat que els contes no serveixen de res. Joan, els llibres,
Tot s'ha acabat. Jo només volia aprendre a escriure bé per ajudar el senyor Ramon a copiar els contes. I ara ja no podré fer-ho mai. I encara em queda un desig per demanar-li a l'Osset. Però sóc tan sòmines que demani el que demani no faré més que empitjorar la situació. Potser el millor és deixar-ho córrer, posar-me aquell vestit color caca i començar a cremar els contes. Quin cremaré primer? La Bella Dorment? La Blancaneus i els 7 nans? No, ja ho tinc. El Joan sense por. Aquest ha de ser el primer, perquè jo em dic Joan i sempre tinc por. Espera, Joan. És normal que tinguis por. Tothom té por en algun moment o altre. Deixa't lliure, que t'explicaré un conte. Un conte? No, que després l'hauré de cremar. Tranquil·la, aquest encara no està escrit. Apropa't. Hi havia una vegada, fa molt i molt de temps, un rei que volia casar la seva bonica i única filla. Així que va decidir organitzar un ball on va convidar tots els prínceps de la regió. Disco! I el llop? Quin llop? En tots els contes hi ha un llop. No, en aquest no! Bé. També va demanar als millors sastres del país que brodessin per la seva filla un fabulós vestit fet amb les sedes més fines del món. Versace! I a mi què m'importen la princesa, el rei i les sedes? Tingues paciència, Joan, escolta. Bé, també va demanar al sabater del poble, un noi jove i ben plantat. Com jo? Exacte! Per on anava? Un noi jove i ben plantat com jo. Això. Bé. Doncs, es va demanar que fabriqués les sabates més precioses que mai haguessin existit. Bambes! Però com que el noi era molt pobre, només va poder fabricar unes de sang i unes de sardina. Quina pudor! Suposo que la princesa li va tirar les sabates al cap. Doncs no! Joan, la princesa va valorar l'esforç del noi i li va donar les gràcies. És més, es va enamorar d'ell. O sigui, que si m'esforço molt apilant les caixes, el senyor Ramon s'enamorarà de mi. Joan! Quin horror! Vols que ja he escoltat-me d'un cop? Estic provant d'ajudar-te! Perdó, no estic acostumat que ningú m'ajudi. Bé, el noi també estava enamorat de la princesa. Però com que era molt pobre, pensava que no era digna d'ella. Així que va anar a visitar el bruixot de la vila. Per trobar un remei a la seva situació. El bruixot li va oferir tot l'or del món. Basta! A canvi del seu bé més preuat. La meva voluntat de millorar! La seva voluntat de millorar. El noi va acceptar el tracte. Què li faig? I l'endemà al matí, quan el jove es va llevar, va trobar que la seva petita casa s'havia convertit en un luxós palau d'or. El nostre noi enamorat va anar a visitar la seva estimada princesa. Però quan aquesta es va assabentar que ella havia canviat la seva voluntat de millorar per un grapat d'or, es va enfadar moltíssim.
vuelvo la cabra. Tot va tornar a ser com abans i la princesa va acceptar casar-se amb ell. Oh. I conte contat, ja s'ha acabat. Ja. Ja què? Has entès bé el cas de la Manadosset, oi? I tant que sí, està claríssim, és evident. Bé, doncs ja compraré la vacació. Ara hem de marxar. Joan, quan demanis el darrer desig, tornaré a buscar l'ocell. Joan, pensa ben el conte que t'he explicat, perquè tot torni a ser com abans. Clar, clar. Que adéu i molta sort. Adéu, adéu, Marta Cartera, Marta. Ai, molt bé, ara tot està a les meves mans. Quina por. Ai, a veure... Tranquil, Joan, respira. Anem a pensar en aquest conte. Agafarem l'ocell i pensem detingudament. Quin desig haig de demanar? A veure... El sabater no sé què hi pinta, però hi ha una princesa i les princeses sempre són importants als contes. I què volia la princesa? Què volia? No, unes sabates. Clar, i de què eren fetes les sabates? De llaunes de sardines, molt bé. És clar, el que haig de demanar a l'ocell són unes sabates fetes amb llaunes de sardines. No? A veure... ja sé, com acaba el conte? Clar. Al final, la princesa i el sabater s'enamoren i es casen. Clar, és evident. Ja està claríssim. Senyor ocell. Que la senyora Tocanassos s'enamori del senyor Ramon. Sí, ja està. Així es casaran i ningú destruirà la llibreria. Que he fet bé, que sí? Però Joan, encara no has cremat els llibres. No, senyor Ramon, no caldrà cremar res, ja està tot arreglat. Ai, què has fet? No, tranquil, res de cabells verds. He demanat el darrer desig a l'ocell i aquest cop ho he fet bé, em sembla. La senyora Marta Cartera Marta m'ha donat la clau. Quina por! Què has demanat? Hola, número 00345. Hola, senyora Tocacabassos, encara no és d'hora, Ah, no? Quina llàstima. Tenia tantes ganes de veure. Aquí, a mi. Funciona! Aquest debat et queda molt bé. I aquestes ulleres et donen un aire d'intel·lectual. Bé, les porto per copiar els contes, perquè com que sóc una mica millor, doncs... Tan graciós. Bé, he pensat que podíem quedar per sopar. Per sopar? Però que l'han fet fora de casa, vostè? Què es pensa, que anem regalant sopars al primer que passa, senyora Tocacastanyes? No, que molera! Conec un restaurant molt íntim. Funciona, senyor Ramon, funciona! Sí, un moment, senyora, un moment. Però Joan, es pot saber què li has demanat a l'ocell? Doncs que, a veure, és complicat. Hi havia una vegada un sabater que es va enamorar d'una princesa i al final tot queda igual. Ho entén? No entenc res, només entenc que aquesta dona s'ha trastocat. Que no, que s'ha enamorat de vostè. És el desig que he demanat a l'ocell, que la senyora Tocarrifes s'enamorés de vostè. Però per què? Perquè tot quedi igual. Que et mato!
Ramon, trec la farmaciola? No! Però què ha passat aquí? Què fa des d'aquí? Ramon? No m'agrada que et visitin noinetes carteres. A partir d'ara aniré jo mateixa a l'oficina de correspondència, a buscar la correspondència. Joan, es pot saber què has fet? El que m'has dit, es casen i tot queda igual. No! El que havies de demanar era que tot tornés a ser com abans, no que es casessin! Danys col·laterals? Miri, senyora, toca lluços. Miri, anem a sopar i després ja cremarem la llibreria i el que faci falta. No cal cremar res, profitarol meu. Si a tu et fa il·lusió treballar en aquesta mena de cova plena de paperots, te la pots quedar. L'amor que sento és més fort que les meves ganes de destruir-ho tot. Tancaré totes les meves empreses. A partir d'ara, viurem tu i jo aquí. Ens farem d'ajudant de llibreria. Copiarem contes a la llum d'una esponja ben juntet. Ai, serà tan romàntic. Bé, jo m'alegro de que s'hagi que cremar la llibreria, oi? I això de copiar contes juntets a la llum d'una espelma... Suposo que m'hauré d'anar acostumant, oi? Home, ben mirat potser tampoc està tan malament, oi? Sí, Joan! Sembla que finalment tot s'ha arreglat i gràcies a tu! Ja ve, ja haurà casament i tot. Sí, això sembla, Marta, cartera Marta, però m'ha quedat un desig per demanar. I aquest ocell ja ha perdut els seus poders. Quin desig volies demanar? Saber escriure bé per ajudar el senyor Ramon a copiar els contes. Joan, això té fàcil solució. Té. Una ploma màgica. Una ploma màgica! A veure si funciona tan bé com l'ocell. A veure... Vinga. El senyor Ramon és un burro. Sí, funciona perfectament. Mira, Marta, quina lletra més bonica. És preciosa. Me la puc quedar? No, Joan. I l'escriptura? No, perquè això és només una ploma normal i corrent. Tu ja en sabies escriure bé. Només et faltava una mica més de confiança en tu mateix. Bé, jo ara haig de marxar. Crec que ja no em necessiteu. Hi ha molta gent a qui li fa falta aquest petit ocell. Però tornaràs quan ens hagis de portar algun altre paquet, oi? Joan, jo no sóc cartera. Ah, no? No, només he vingut perquè em necessitàveu. Però tornaràs. Espero que no us faci falta. Però escolta, Joan, si algun cop et sents trist i desesperat, en un carreró sense sortida, fes Marta, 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 volta, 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 i crida ben fort, ocell! I aleshores apareixeré. Bé. Adéu, Joan. Adéu, Marta. Sí, senyor, ja sé escriure. Sóc el millor. Començaré copiant contes de 10.000 pàgines, després de 100.000, d'1 milió de pàgines. Em convertiré en l'amo de la llibreria i obriré sucursals per tota la ciutat, per tota la comarca, per tot el barri de la Pau, per tot el món. Ostres! Però abans hauré de pujar totes aquestes caixes durant anys i anys, generació rere generació. Què podria fer? Com podria canviar el meu destí? A l'ocell, sí! Com puc tornar a cridar a la cartera Marta? Volta, volta... Sí, a veure. Marta, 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 volta, volta, volta i... Va, em podeu ajudar? No sé si me'n recordaré jo sol. Vinga, quan jo digui, un moment. Ho fem tots al mateix temps, val? Vinga, a la 1, a les 2 i a les 3. Marta, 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 volta, volta.